Serveis Socials, bon dia. Bon dia. Necessito parlar amb algú. Tinc un problema. És que estic molt bloquejada. Tranquil·la, estem aquí per ajudar-te. T'escoltarem, amb tot el respecte i la confidencialitat que es mereix, el que ens expliques. T'orientarem i t'acompanyarem per protegir-te a tu i a la teva família de la violència masclista. Treballarem amb tu per donar resposta a les necessitats socials que es presentin. Et facilitarem a tu i als teus fills i filles l'accés als serveis d'atenció psicològica i assessorament legal que necessitis. Et farem costat en les decisions que prenguis amb el nostre suport professional. Estem al teu costat.